Aquesta setmana hem anat a l'escola Busquets i Ponset perquè dues de les seves alumnes ens recomanin un llibre i una pel·lícula a la secció A mi m'agrada. Recordeu que tots vosaltres esteu convidats a participar-hi. Només ens heu d'enviar un correu a l'adreça lhdigital@lhcomunicació.cat. Aquestes són les propostes que ens han fet la Sílvia i la Nerea. Em dic Sílvia, tinc 8 anys i vaig a l'escola Busquets i Ponset. Avui vinc a explicar-los la pel·lícula de Pesadilla antes de Navidad i per què m'agrada. Maestro infernal, Lucifer, me podría envidiar. Després aquesta pel·lícula va d'un esquelet, que és Jack Skeleton, que és aquest personatge d'aquí, que és el rei del Halloween. Però un dia ja es cansa de la festa i descobreix una nova, que és el Nadal. Llavors la intenta fer, però quan va fer els regals del pare de substituint el Pare Noel, els fa malament i no agraden, sinó que fan por, i llavors i la gent quan s'entera li disparen canons i cau del trineu. Llavors ella se n'adona de que el seu camí és portar la por, no la felicitat. Llavors se'n recorda de que el Pare Noel el té segrestat al seu món, el llibera i deixa que canvi els regals que ha fet ells per els que dona ell. Aquesta pel·lícula a mi m'ha agradat molt perquè té una mica de tot. Té tristesa, diversió, cançons molt xules i sobretot perquè els personatges són molt interessants i és molt divertida. Pienso que la Navidad no es tan complicada. ¿Por qué no puede ser de todos? Si traerá felicidad, será esta fiesta para mí. Preparo la decoración, me visto para la ocasión. En Ben és un nen que odia dormir a casa de la seva àvia perquè és la casa molt vella, la televisió no funciona i només cuina col i fa molta pudor a la casa. Però no sap que la seva àvia li guarda un secret, que és la lladra més buscada del món i, com somni de tot lladre, és robar les joies de la corona. I aleshores en Ben doncs vol ser el seu ajudant per robar les joies. I des d'aquell moment el pensament del Ben canvia completament sobre la seva àvia. A mi m'ha agradat molt perquè aquest llibre té moltes sorpreses i és bastant divertit i és molt xulo, us recomano.